Aquest dia són panades, però què mos costa exactament fer una panada? Si enguany no heu fet ses panades, ni es que es premia. Sí, amb la meva germana. Dissabte. Justo este año mi hijo quiere hacerlas. Fa dolces clàssiques, tradicionals, i jo salades. Cada dissabte, per diumenge de Pascua, tota la família va menjar-les. Para hacerlo en familia y pasar un buen rato. Si enguany heu fet ses panades i no mos en voleu donar. Ai, Toni, que bé, mira, ja tenc el rodilló en marxa perquè ha arribat un del moment que m'agrada més de l'any, que és fer panades. Sí, sí. Jo t'he dit que m'agrada més menjar-les. Això de fer-les, si és amb tu en companyia, no te diré que no. Vinga, ui. Tenim tot aquí, tot el que necessitàvem, eh? Tenim tots els ingredients. Tu, què et de pasta dolça o salada? Jo sempre dolça. Tu sempre dolça, és que això vos passa en els llonguets, és que sou de Palma. Tu creu que sí? Sí, i tant. I m'agraden de carn i pèsols. Carn i pèsols, això també, eh? També. I un poc de sobrassada. Però ja ara pensava, tu t'has aturat a pensar tot això que tenim aquí damunt aquesta taula, tot allò que mos costa, perquè deu ser ben car, i així com han pujat els preus, això deu estar disparadíssim, no? Han d'anar alerta, que no pugi més de la corda de carbó. Ja me la pots davantar, no? Clar que sí, ja estic preparat per fer panades, Toni. N'has fetes mai? Sí. Pues que sí. Jairo, per favor. Jo que sé. Com que t'agraden dolces, no sé, anem a parlar amb en Juanan Fernández, que avui ve preparat per fer panades. Com estàs? Toni, què tal, com va? Van cares enguany, eh? Van cares. És a dir, és un producte, no t'ho vull dir de luxe, però bueno, també s'ha de dir que amb una panada igual sopes, així que també te surt a sopar arregladet d'una sola tirada. Ha de ser grossa, o no? Ha de ser grossa. Content. Sí. El que més puja? Secant. Dus aquí tots els ingredients que tenim que fer. Evidentment depèn de lo grossa que la facis, de com l'omplesquis, no? Però tenim el xot, que ha pujat molt ara per aquestes festes, mínim de 15-16 euros per quilo, no en surts. Tenint en compte que també li posaran sobrassada, li posaran panxeta, li posaran saïm, li posaran oli, vull dir, la panada és una cosa que surt interessant de preu. Mare meva, que Anem a veure què cartells, no? Exactament. Que m'haurà costat això? Assusta molt. Bueno, mira, la cuixeta aquesta l'he comprada, no fa massa, van de venir cap aquí, 25 euritos. 25 euros. 25 euros, i podem dir que d'aquesta cuixa me surten unes 10 panades, perquè la cuixa, una vegada dessossada, me surten unes 10 panades, és a dir, compta-li... I de només de carn, 2 euros i mig de panada. Només de carn. Només de carn. Tenint en compte que per exemple, un buixet de sobrassada, no n'hi posem molta, però sí que també l'hem de tenir en compte, i després la resta d'ingredients, si posam panxeta, si posam pèsols, la farina, el suc de taronja, el saïm, l'oli, vull dir que tot arriba a sumar una miqueta. I després podríem fer-les, per exemple, com heu dit aquí, de sipi. Canten. Però tornem a estar en el mateix una altra vegada. La sipi fresca també se minva molt. Aquí quant de sipis ara empleat? Aquí he empleat dues sipis. Dues sipis aquí? Dues sipis. No hi ha molta cosa. I no està ni ple, està ple. 4 panades que he fet abans i les que farem aquí ara. Vull dir que també hem de tenir en compte que preu. I després el que podem fer-les també és de pèsols. Posant pèsols en les panades o la feina tota sola de pèsols. Evidentment, m'ho sortiran una miqueta més a compte. Com podríem abaratir-ho? Bueno, tirant de productes congelats, però no el seu. Omplir-les tant. Bueno, Posar més pasta que condiment, que tampoc no farà tot això. Hem de tenir en compte que és un plat, és dir, també quan tu fas un arròs, o fas un risotto, o fas un plat de costelles de xot torrades, això que la gent pensava que, com que és una panada, com és un tros de coca de verdura, doncs amb €1 sortirà... No, això ja fa molt d'anys que ha quedat endarrere, i els preus en el mercat a partir de 3-4 euros, es podien dir les comercials a grans superfícies, fins a 5, 6, 7 o 8 euros, una panada artesana feta amb bon producte, en cant de qualitat, en sobrassada de qualitat, vull dir que... Per tant, en principi mos sortiria més a compte fer-les que no les a comprar, m'imagino, no? Sí, perquè en aquest cas no hem de pagar la feina i no hem de pagar el lloguer del local ni els treballadors, però sí, unes 3-4 euros de preu de cost ens pot arribar a sortir una panada, fins si l'haguessin de vendre. Ja, i tant.
Què te pareix? Vinga, mos hi posam, sí o no? Vinga, anem a posar-mos-hi. Jo he dut aquí perquè em puc fer fotos també, dic que si Ai, voleu. no fer penades. Una competició. Mira, aquí he dut dues pastes. La pasta és molt fàcil de fer. Parts iguals d'oli, és a dir, són 4 coses. Oli, aigua, suc de taronja i saïm. En això, parts iguals. I li afegim la farina que agafi. Més o menys, si posem un tassó anirà un quilo poquet de farina. Ha de quedar una pasta fluixeta, vale? No ha de quedar com la pasta de pa, és a dir que És diferent. és diferent. Vols que em passem un cas? Tu em fas una, jo faig una, Antoni fa una altra? Sí, Ara m'està retant. Sí, sí, per primer dia. Mira, Toni, tu la faràs de sipi i nosaltres dos la farem un de can i un de pèsol. Vinga. No, complicat perquè amb aquesta pasta deu ser més difícil, no? Mira, poseu fem una bulleta, Una bolla. agafeu un paperet d'aquests Toni, aquí. i A sus órdenes. fiqueu el ditet de dins i li feu la forma de la caceroleta. Aviam com surt aquesta caceroleta. Jo t'he de dir que això un pic a l'any, clar, el Pasco és un pic a l'any i jo Sí. em faig a que nostra, però quan comença a agafar la pràctica ja els hem acabat de fer. Un dinar pa butxaca, però sempre per tu aquesta panadeta Que m'està quedant Has de guapa, preparat. eh? Jo això me quedo Però- tot eixamplada. Mira aquesta, la teus un bunyol. mira, Antoni. No teus un No te bunyol? preocupis, Jo ja he acabat. ara Jo veurem també he com ho acabat. faig. Vinga, jo quasi quasi. Mira, el que faré jo serà fer-la de pèsols. Aquí tenim els pèsols, li pos una miqueta de ceba tenra, una miqueta de pregavort i una miqueta de sal i prego. I això ho mesclar. I aquí ja tenim la mescla un feta. poquet d'oli. Molt Però bé. ajudaré un poc en Ajero perquè Sí. no avança. Home, no, ja està. Jo què trobes, Juana? M'ha quedat petitona, però curiosa. Bueno, ha quedat bé, ha quedat bé. La teva curiosíssima. Ella que Després m'ha d'anys dit, de ella m'ha dit, de preparades. Sencelles, tu ets de Palma, tu t'agrada pasta dolça, mira la lota de Sencelles, la Madonna de Sencelles, No m'ha sortit ja malament. Ara. Ara l'has arreglada. Li faltava toque. Me podria passar la sobrassada? Vinga, idò. Anem a Vinga, posar de què la fem? Mira, el que farem serà tu, Jero, la faràs de can, això és la can de xot, que ja Molt bé. han derossat, i el que farem en aquestes, afegir-li cabell d'àngel. Oh. Mira, Àngela, una panada. Exactament, sí. És una recepta antiga, de soia, i el que fa és donar-li molta velocitat a la panada. bona. No Mare meva. queda... Sí, pot mesclar, pot Posa mesclar. No queda gens seca. I en Toni, Vinga, jo la vaig ja omplint, tens no? fet, aquí tens sipi, cuita, una miqueta de ceba, i li podies omplir la panadeta. Au, idò, vinga. Jo la faig tota de Això és pèsols. una locura. Que bona. Jo l'ompliré, que a mi m'agrada que n'hi hagi. Hi ha de carn, no, Te posaré Juana? un parell de pèsols, a tu, Ah, menys mal, perquè ara m'ha dit només hi posen carn aquí. i un parell de pèsols També. per en Toni. Així ja està. Sí, ja li Te posarem pareix? On he de posar un poc? M'acosta. un bocinet de sobrassada, Que guapa que m'ha quedat. i ara Clar que sí. podria agafar un bocinet de la vostra pasta I fent la tapadora. i fer la tapadora. Que m'acosta. Teníem el rodillo per aquí, ja. No, Rodillo Marta. Ja no empleava rodillo i de res. I ara simplement l'estirau una miqueta. Jo crec que me falta pasta. Aquest tancador. Aquest tancador m'ha quedat petit. Ella, mira com riu un Ajero. M'encanta. Jo m'esperava fer panades avui, jo. Què te pareix? És una sorpresa. Perquè normalment les panades quan se fan ara per Setmana Santa? Sí, la tradició és fer-les el dijous sant, se fan el dijous sant i després del divendres sant no se mengen i el dissabte o diumenge de... Ser de sipi no es podrien menjar ser de divendres sipi, santa, sí, no? sí, sí. A més, si no li poses saïm, li poses oli domès. Exacte. I ara li poseu la tapadora damunt. Bueno, jo aquesta tapadora també m'ha quedat com un poc petita, però encara la farem anar bé. Mira que guapa, Ajero. Per favor. Antoni. Mira quina panada. Vale, ja el que hem de fer és estancadet. Vale, el que sí, fem és padre. agafar els bordes, els de pitjau, que quedin ben alts. Sí. Vale? A mi me surt, ai, a l'espanyol, me surt un portó. Bueno, i ara, mira, Vinga. I ara com feis Agafau. els pessits? un bocinet així i doblegues de dins. Jo aquest pessit no I el sé aquesta punta fer, que me te queda queda aquí, fatal. la pitges i la doblegues damunt. Aquesta la pitges i la doblegues damunt. I aquesta la pitges i la doblegues damunt. Saps que ho fas de fàcil, tu, Juana, però jo... Bé, s'ha de dir que fa un any que no fem panades, ara, que soy tan sí. pràctico. Toni, i els dobles? Els pessits de bons són? Jo he fet el pessic com he pogut, Ajero.
Perquè la meva és de sipi, la meva és especial. Ara la veig, és una empanada aquesta empanades argentines. Un bunyol. No, què t'ha fet? Serà sabrosa. Mira, la meva conca és de pèsols, li poso un bocinat, a damunt de sobrassada, a la de najero. Bueno, la meva redona no ha quedat tampoc. Com que és de carn, li posam un bocinat de sobrassada i la teva tònica no du res, doncs la deixarem Així? posarem aquí de vora. Ai, i ja estan enfornades? Ja estan enfornades, màgia? I aquí tenim les tres panades. Molt bé, jo crec que haurà quedat molt bé. La meva, quina forma, mama. Han quedat fantàstiques. Han quedat super. Han quedat super. Les podem tastar, perquè jo crec que m'han sortit bones. Sí, Juanan. passem aquí una bellotes, aquí una Jo crec que m'han sortit bones. Després, uns 30 minuts, més o manco, a 200 graus. I ja les tindrien llestes, mira. Obrim aquestes. Vinga, basta tastar-ne Sí, una, en o no? tastam una. Sí, Hem de fer via perquè me diuen per Que ja no espinanillo podem tastar més. que no poden tastar més. Mira, aquestes són les de xoc i aquestes són les de sipi. Com t'estàs Jo, sensible, clar, jo vull tastar la que m'ha sortit bé. Jo t'he de dir que som una dona tradicional i vull ser d'això, amb Ja, perols. no embruteu. Mira, Toni, m'has una Això és massa. servilleta. Això és massa. Ja, Moltíssimes gràcies, bon profit. Bon profit, Juanan. Moltes gràcies, que passeu una bona Setmana Santa, que cuideu de bon menjar i en sa família. Igualment, Juan. Ara aprofito per una mossegada perquè te'n vas cap a taula. A seguir. No hi vagis amb les mans buides, que si no en Xisco s'enfadarà. Que m'anava ja volia provar. Au, idò, nosaltres ja hem fet les nostres panades, Xisco. Això anava a dir, que duguis les panades o que el Manco les mos guardi, perquè les volen tastar, Paco. Vosaltres, en Paco és un panader que em fa les totes, no? No, no en faig ara. Els vaig a comprar les monges, els de fan molt bones i faig una obra. A les monges li compres? Sí, de Santa Clara, que fa poc que han sortit. I bé, ja fa 2 anys que vaig allà i la recepta de panades i roviols és meravellosa. No ets tu de posar-t'hi fent... perquè tu... Sí, però jo ara estic tot sol, me fa peresa per jo tot sol. Però això tu ho has viscut en família, lo típic de fer panades. N'he fetes, sí, n'he fetes. Jo ajudava, perquè no tenia molta manya, però lo de la carn, preparar els pèsols, tot el preparatiu era meu. Les panades d'Eivissa no se coneixen. No, així com les feis vosaltres, no. Els nostres 2 plats, diguem, de Setmana Santa per excel·lència són el cuinat i el flaó, que es menja el dia de Pasco. El flaó no es menja tot l'any. No és un Sí, però postre típic de especialment tot és l'any. un dolç especialment que es menjava pel dia de Pasco, pel diumenge de Pasco. I el que sí que es menjava durant la Setmana Santa era el cuinat. El cuinat és un preparat de verdures que especialment era típic del divendres sant, perquè clar, el divendres sant no es podia fer foc i es havia de fer un plat que es pogués consumir fred. I a més no es pot menjar carn, perquè també és dia de dijú. I que dur, què cuinat, idò? Verdura, exclusivament verdura. Verdura freda. Sí, bueno, és un preparat que es fa amb una olla i es mesclen diversos tipus de verdures i llavors serveix el divendres sant i es menja fred. O així hauria de ser. Com una greixera d'ous, una bassa de verdura i ous, que això també és molt de Pasco. Aquí només verdura. Ni siquiera ous, bueno, Aquí només m'agrada verdura. això. S'incorpora el nostre cuiner Juanan. Hem vist que costava fer una panada. Enguany les panades mos surten. És que cada any deien que són un poc més cares que hem de fer. La vida no... Sí, cada vegada són un poquet més cares. Ja no sé panada, qualsevol cistella de compra que vagis a fer m'ho surt més car. Jo crec que si miràssim un tiquet de fa 10 o 15 anys enrere, jo crec que el doble mínim m'haurà pujat tot. Sobretot el meu, guany ha pujat moltíssim, entre que han tingut l'epidèmia, llengua i tal, i que puja... Però, bueno, el meu d'aquí és boníssim, eh? Diuen que és de Mallorca és el millor de tots. Haurem de discutir. Parlam de panades, però també imagino que aquí a Mallorca tindrà alguna vinculació amb els dolç i la Setmana Santa també hi deu espai pels dolç, no? Exactament, tenim els crespells i tenim els rubiols, que són juntament amb les panades i qualque cucorroi que mos vengui, són les celebracions típiques de Setmana Santa, aquesta herència sefardí o jueva que mos va arribar antigament i que nosaltres vàrem cristianitzar, no?, l'edició de Saïm i la sobrassada. Està clar que tots menjam panades per Pasco, això està clar, tant si les feim, si les anem a comprar i veiem que mos surten més cares, com si les comanem a les monges que fan Paco. Tendim a fer-les més o tendim ja més a comprar-les? No, jo, per la gent que conec i s'entorn familiar i gent que conec, la gent fa panades a casa seva. Jo crec que tal vegada sigui una de les poques celebracions
que se fan com a tradicionalment a casa. Malgrat ara ja se fan panades quasi tot l'any, però sí que hi ha tradició a les cases de fer panades. És vera que quan se fan a casa se fan ara, per Pasco, i durant tot l'any les compram en el forn. Anem a veure perquè un preu similar a les panades nostres tenen també les tradicionals formatjades, gairebé perquè se fan a Menorca, però gairebé són, com dèiem, el mateix. Avui na Sílvia Pons se n'ha anat i s'ha romangat per fer-ne. Mireu quina manya que me tenen aquestes dues germanes, na Nita i na Juanita. Mireu, la pasta a punt, i això sembla més un obrador que no una casa de veïns, que diguem, Escolta, jo crec que tu n'has fet durant molt d'anys. Sí, uns quants. Vas fer feina, una pastisseria i qualque bona t'has enduit, perquè aquí veiem que això sembla una manovia. Bueno, tant no, però bueno, us defensam. Aquí, en aquesta família, en Nita, sí o sí, les formatjades per Setmana Santa et sagrates, va? Sí, perquè, bueno, cada cosa en el seu temps i en l'estiu xigau, es diuen. Això diuen. I escolta, jo vull saber un poc els ingredients, perquè veig aquí, quin tipus de carn emprau? Mira, empram carn de porc. D'acord? Veig que no hi ha fesols? No. Fesols no n'hi posam. Nosaltres no n'hi posam. Després un poquet de xua, 2 trossets de xua petitons i un poquet de sobrassada. I això és tot. I això és tot. A la pasta hi ha 1 quilo de farina, 400 grams de seu, un trosset molt petitó de llevat i 300 grams d'aigua. Ho tenen claríssim. Madeu, la mamà vostra, la mai, els feia amb un got i amb un pedaç, es va? Sí. I vosaltres amb esmol-lo? Nosaltres ja vam començar sempre amb esmol-lo i la veritat és que fa tant d'anys que jo no sé si en sabria fer. Escolta, te vull veure perquè mirau el truco perquè quedi aferrat. Què és que li poses? Aigua. Un poquet d'aigua i això no es desferra quan vas forn? No. Vale, idò, aguanta un segon ara, que ja en tenim una de feta i és que vos queden precioses. Aguantam, perquè tu enfoques micro cap aquí, perquè això també es pot fer així en sa mà. Sí. La faríem així, li donaríem sa forma, tu posa't el micro, que si no, no te sentirem. Així. Sí, així, aquí fora, a Palma i tot això ho fan així. Vale, li posen un pot de carn dins, correcte, Sí. un poquet de xua, un trosset de sobrassada i ara en la tapadora, avam. No, la tapadora, que no hi poses aigua. A la tapadora, no, jo no n'hi pos. Mira, vine cap aquí, mireu, companys, jo el que faig, avam, la manera de tancar, així, i li anem enrevoltant. Sí. Aquesta no sé si serà bona a menjar o no. Escolta, això ja anarà prest en el forn. Quanta estona faran dins el forn? Més o menys 40 minuts, 45. I doncs, escolta, Això cada forn... això és el primer que feis avui, però fareu més coses aquests dies de Setmana Santa, o no? Sí, un poc, més coses. Els crespells i tot. I de companys, mireu, ni tan malament que m'ha sortit. La contratam. No, i tant. Sílvia, és molt polit, Escolta, m'han donat el vist bo. És a dir, que aquí quedam, seguim fent aquestes formatjades de Setmana Santa. Seguim, al·lotes. Gràcies, Sílvia. Avui tothom està enfeinat, que si panades, formatjades, sí, el que sigui, clar que sí, n'hem de fer aquesta Setmana Santa.